L'Ateneu Popular Nou Barris. L'Ateneu Popular Nou Barris s'ha convertit en una referència sociocultural del districte i de Barcelona, especialment pel que fa al món del circ. I aquesta referència és fruit de l'acció veïnal. L'any 1977, l'equipament era una planta asfàltica. De fet, la fàbrica tan sols va funcionar uns dies, ja que els fums i la contaminació que generava va indignar els veïns. En assemblea van decidir convertir-la en un ateneu que aplegués totes les expressions artístiques i culturals. Els veïns volien així que la cultura estigués a l'abast de tothom. I el 9 de gener de 1977 van ocupar la instal·lació i van desmantellar-ne la xemeneia. Aleshores van convertir els magatzems en una mena de centre cultural pels barris dels voltants. L'ocupació es va consolidar i va culminar amb la celebració de les 30 hores de festa popular. A més, cada divendres es feia un cafè-concert en un espai batejat com el local. L'actual Ateneu va funcionar en una dècada de manera autogestionada. L'any 1991, l'Ajuntament de Barcelona va iniciar la reforma de la nau. Les activitats de l'Ateneu van deambular pels barris i les places mentre es duien a terme les obres. L'octubre de 1994 es va inaugurar l'edifici renovat i més condicionat. Els veïns no volien que el projecte de l'Ateneu desaparegués, per la qual cosa van formar l'associació Bidó de Nou Barris, que va signar un conveni amb l'Ajuntament per autogestionar l'equipament. L'any 2010, l'Ajuntament va iniciar les obres de remodelació i ampliació de l'Ateneu, una reforma amb la qual s'ha guanyat espai útil i s'ha modernitzat l'aspecte de l'edifici. Els 3 programes d'actuació del projecte de l'Ateneu Popular Nou Barris són la dinamització social i la participació, la difusió cultural i la formació. En l'apartat de formació, l'Ateneu va engegar la primera escola de circ de Catalunya. A més, ofereix cursets, tallers de circ social i hi ha una escola de circ infantil i juvenil. Alhora, l'Ateneu potencia la producció pròpia de circ amb els espectacles de circ d'hivern com a protagonista. La carpa i el teatre donen cabuda a propostes de mig format i espectacles semiprofessionals o professionals de teatre, dansa, música i circ. La voluntat de l'Ateneu és impulsar propostes innovadores, diverses i pluridisciplinàries. Paral·lelament, també col·labora amb diverses associacions i entitats del districte.